La C-12 serà més sostenible gràcies a una actuació de la Generalitat de Catalunya que permetrà pavimentar amb altres tecnologies fugint de les convencionals. Se farà el tram que hi ha entre Xerta i Rasquera, més de 15 quilòmetres en què se posarà una mescla altament modificada en cautxú. S'invertirà gairebé 1,5 milions d'euros. A més, de sistema s'estalviaran més de 90 tones respecte als mètodes convencionals. El nostre objectiu és que si aquesta experiència pilot doncs, evidentment doncs, ens demostra el que ja sabem de com funcionen aquestes noves tècniques, doncs això ho incorporarem evidentment doncs, en la resta de millores de les carreteres en els propers anys com un element imprescindible des de la perspectiva que abans comentava d'ajudar en la descarbonització de la nostra societat i començant també per les carreteres. I per tant podem dir que quan fem o quan millorem una carretera també podem descarbonitzar. A tot el país se faran un total de 12 actuacions en les quals s'invertiran un total de 20 milions d'euros. Les obres, que tindran un termini d'execució de 3 mesos, abastaran 116 quilòmetres de carreteres arreu de Catalunya. Pel que fa a la sostenibilitat de materials i tècniques, el pla pretén afavorir la reducció d'emissions, l'economia circular, la sostenibilitat econòmica i la sostenibilitat energètica. Això se traduirà en la reducció del balanç energètic, l'aprofitament de productes elaborats a materials reutilitzats o reciclats i també l'augment de la durabilitat i del cicle de vida.